Os conté la última història i ja en vaig, eh? L'última història que vaig a contar-vos me la va contar un home de barbes llargues que viu a un poble d'Àfrica que es diu Tituan, a Marroc. Aquell home li diu Muhammad i és cosí d'un altre home que sabia moltes històries però que ja mort, que li deien Umar. I el Muhammad un dia em va contar una història que crec que circula per tots els països del nord d'Àfrica, no ho sé. Però jo crec que no està escrita encara, per tant, és una altra història que podeu escriure. Diu que eren dos amics, i cadascú d'ells tenia un camell. I un semblava un armari de sis portes. Era un home, no, gran tot, amb uns braons que semblaven pernils. I l'altre era una cosa que jo era plegable. I tenia un camellet xocotet. I el del camell gran li va dir el del camell xocotet. El teu camell té una pota que no funciona bé, el teu camell està coix. I aquell va mirar, no, i va seguir. I al cap d'una estona el randó li va tornar a dir, el teu camell està coix. Ja. Està torcint el dedo. I per tercera vegada, el teu camell està coix. No. I saps què? El meu camell no està coix i el teu és el més lleig de tot el desert. I el granot es va enfadar. Pumba! I aquell xocot es va anar. Pum! I es va fer un bony. I es va esposar l'arena i amb el dit va escriure ui, el meu amic m'ha aventat una vesperada, he tingut una guerra i m'he fet un bony. I se va posar damunt del camell i van seguir pel desert. I van arribar a un lloc que té aigua en el desert. Segur com es diu això? Oasis. Va arribar a un oasis. I el xocotet va pensar, ara entraré dins l'aigua i em rentaré perquè encara tenia arena. I entraré un poc d'aigua damunt del moll a veure si recupero un poc, no? Però va calcular malament. Ell va entrar dins l'aigua i allí hi havia més aigua de la que ell es pensava. I aquell li passava com a mi, que tampoc sabia nedar. No sé nedar. Ni idea. Tu comptes 10 i no cal ni que comptes 11, ja m'ho he pegat. I va dir, oh, que m'ho feia, que m'ho feia. I segur què va fer l'altre? Es va llevar el turbant. El turbant és una cosa que porten els musulmans enrotllat al cap, segur que és com una bufanda. Se la va llevar. Uah! I la va tirar a l'aigua. I el xocotet va acabar. I es va salvar. I segur què va fer el xocotet? Va treure un ganivet que tenia molt afilat, però amb una punta, mare meua. I va agafar una pedra i va ratllar allí. I va escriure, ui, el meu amic m'ha salvat la vida. I el gran li va preguntar, ei, escolta, per què quan te vas ventar la vescollada vas escriure sobre l'arena i ara ho graves sobre la pedra? I va dir el xocotet, perquè quan un amic em fa una mala passada, vull oblidar-ho. Ara mateix, si anem allà on he escrit, ja us ho he esborrat. Però quan un amic em fa un favor, vull que estigui per sempre marcat per a tota la vida. Molt bé. Jo, aquesta me l'ha encontrada. I per tant, vosaltres, com que tampoc està escrita, també la podeu escriure. Imagineu-vos si podeu escriure històries ja, eh? Des de la història de l'ocells i us, se'n recordeu? Com li deien la xiqueta que... Lourdes. I de quin país era? De Mèxic. Hem contat la història del vell Muhammad, que era d'un poble del nord d'Àfrica que es diu Tituan. Eh? Hem contat una història que va ser la del porquet. La del porquet. I n'hem contat alguna més? Sí, la de la bruixa. Ah, la de la bruixa. Ja teniu el lote sencer, eh? Per tant, com que ja no vaig a contar res més, perquè ja m'he quedat... Bueno, o conte una. Sí! Això serà si me'n recorde. Enric, ens podries contar alguna cosa relacionada amb la il·lustració de la vaca? Bueno, sí, la història del dibuix de la vaca, que això no és l'original, això és una fotocòpia,
A veure si endivineu qui té l'original del dibuix. Tu, el llibre. Tu, no sé qui serà. El tinc jo. Jo tinc una altra cosa, tinc una afició també molt estranya, i és que col·leccione il·lustracions originals de dibuixants que han treballat per a mi, que els il·lustradors avui no regalen mai cap dibuix. Són uns rates. Quin error. Sí, però saps per què? És perquè ells volen guardar-s'ho, perquè és la seva obra. Però jo sempre aconseguís que alguna cosa d'aquelles, i de fet tinc sèries senceres de persones que han dibuixat per a mi, d'un, per exemple, tinc tots els dibuixos, és que van aparèixer al llibre i és que no. D'un llibre que ja fa molt temps que vaig escriure, que allò ni me'n recordo com es deia, però el dibuixant li diuen Toni Espinar. I també en tinc un altre d'una dibuixant que ha estat Premi Nacional de Il·lustració, que li diuen Tessa González. I també en tinc una altra de la, una sèrie sencera de la, espera que mitja, perquè és també molt coneguda, però és que la memòria ja segur que passa, i més quan estic constipat, bueno, ja m'hiixirà. Però és una sèrie molt important. Tindré aproximadament entre 150 i 200 il·lustracions originals. I el dibuix que teniu ahí representa l'escena en què la vaca, desperta el motoret que s'havia arrimat a la sua comunada, comença a llepar-lo i es troba que té una llengua de quants medims tenia la llengua la vaca? Quatre medims. Tres. Tres o dos? Dos. Bueno, quants medims? I què era un medim aproximadament? Aproximadament un pam. Per tant, de dos medims ja la llengua ja era bastant llarga, De quatre medims la llengua seria una cosa així. No li canvia dins la boca. I després l'altre és el motoret, que ja veieu, amb tot l'instrumental que es va quedar només a la terra, Amb allò que es posava als auriculars. I després la camisa que li regala el gos. Exactament, per tal de no anar-nos, perquè ell no tenia ni consciència que era nu. Molt bé, alguna cosa més o ens queda la història final? La història final. Sí. Voldríeu que vos firmar els llibres? Sí! Aleshores ja no tenim temps, hem de firmar llibres, Firmem els llibres. Mira, doncs cadascú que agafes el sense córrer i si s'apressurar que queden. Això sí, seguim l'ordre. Que no, que jo no sí. Pues si no el tens, que vas dir que ens passaré. No donaré la solució. Jo que tinc aquest llibre. Julià.